Bueno, yo en el tema del anuncio de forma premeditada de la Modelo, yo vi un poco de postureo por parte del gobierno del alcalde Trias. Mantenir la Model en funcionament i fer les reformes que s'havien de fer en aquell moment, estem parlant d'una milionada que, evidentment, va entrar en joc a l'hora de prendre les decisions. A mi em va sorprendre que el Carles Mundó no em volgués rebre. Ell és advocat. Però famílies, treballadors i el centre preventiu de Zona Franca crec que ha de ser un compromís ferm quan es vulgui fer la foto de tancament de la Model. O sigui, el que justificava tancar això, i així ens ho van vendre, és perquè s'edificava un edifici en millors condicions, en lloc de gastar uns milions en rehabilitar un edifici tan antic i degradat. Això, com en diuen, gentrificació d'això o coses d'aquestes. Vostè i la senyora Roldán, que si la Model, que si la Model, que si la Model, que si no hi ha... Escolti, sap quin és l'índex d'ocupació de les presons de Catalunya?